ens adrecem directament als centenars de milers de catalans i catalanes que varen fer possible l'1 d'octubre. Ens adrecem també als centenars de milers de catalans i catalanes que en aquestes darreres eleccions, en aquestes 5 darreres conteses electorals en què ja ens hem presentat per Junts per Catalunya, varen fer confiança a aquest projecte. Però també ens adrecem a aquells que encara no ho han fet. Ens hi adrecem dient-los que nosaltres no ens doblegarem, que continuarem treballant per la independència, perquè aquesta no només és viable, sinó que és inevitable.